Us he passat una llista de Spotify per si la voleu fer servir durant la classe, perquè la música jo la poso molt baixeta, ¿vale? Llavors, avui, com que serà una classe bastant fluida, per qui no ho hagi fet mai ioga, quan fem, per exemple, ens posarem amb Uttanasana, podem fer sempre un pas enrere, cam enrere, una passa i l'altra, o això també, més endavant, podrem fer un saltet. Tu pots triar. Adaptem una mica segons com et trobis i com et sentis. Això us ho explico per al que anirem fent. I llavors una altra cosa, quan estiguem en planxa, de planxa podem baixar sempre o amb genolls, pit, barbeta, isquions cap al cel i vas directe a la cobra. I si no, una altra opció, també us ho diré, podrem baixar flexionant amb chaturanga. Aquí no toquem el terra, dits en punta i eleves els mirant amunt. Aquí també em penys amb les mans i els ombros no van a les orelles, em penys. Us dic això perquè així durant la classe és una miqueta més fàcil. Molt bé, doncs començarem. Ens assentem en una postura còmoda, mans sobre genolls, ombros relaxats. Inhalem pel nas i exhalem per la boca. Inhales pel nas i exhales per la boca. I continuarem inhalant i exhalant pel nas. Anem deixant anar els ombros, les cames, l'esquena ben llarga i seguim respirant, inhalant i exhalant pel nas. Ens trobarem cada vegada més aquí, més amb nosaltres. I avui practicarem un pranayama que es diu Nadi Shodhana. Amb els dos dits de victòria de la mà dreta els situarem al nostre entreull, al centre, entre les nostres celles. I la idea és equilibrar la respiració. Amb el dit gros taparem la fossa nasal dreta i amb l'anular taparem la fossa nasal esquerra. Dits de victòria al front, aquí al centre. I inhalarem pel nas, taparem la fossa nasal dreta i inhales per la fossa nasal esquerra. Inhala. La tapes i exhales per la fossa nasal dreta. Inhalem per la dreta, la tapem i exhalem per l'esquerra. Inhales esquerra, la tapes i exhales dreta. Inhales dreta i destapes esquerra exhalant. Inhales esquerra, exhales dreta. Inhales dreta, exhales esquerra. Inhalant esquerra, exhales dreta. Últimes, inhales dreta, exhales esquerra. Inhales esquerra. I deixem anar les mans als genolls i seguim respirant, inhalant i exhalant pel nas. Cada vegada més presents i deixant enrere el que farem després. Començarem mobilitzant el cap, fent petits cercles per davant, cap a una banda, mig cercle cap a una banda i mig cercle cap a l'altra. Moviments suaus. Al teu ritme.
Pararem al centre, eleves el cap i amb els ombres rotacions enrere, inhales al davant, exhalant al darrere. Canvi de sentit. I anem parant. Tancarem les cames i ens posarem en la posició de 4 grapes. Les manetes sota els nostres ombros, ben arrelades al terra, dits ben oberts, genolls sota caderes, dits dels peus avui toquen a terra. Empenys amb les mans, inhales, obres pit, deixes caure abdomen i exhalant, arrodoneixes l'esquena, mires valent. Inhales, t'obres, exhalant, arrodonint. Inhales. Exhales. Inhalem. I exhales. Parem al centre, les mans caminen endavant, el front al terra, isquions cap al cel. I respira aquí, inhalant i exhalant pel nas. T'escoltes. Inhales, eleves el tronc i el braç dret passa creu per sota l'esquerra, amb torsió. I actives el tronc, tornes al centre i creus ara a l'esquerra. Actives el centre, mans sota els ombros i les escalfarem, aquestes camells, jugues amb les mans, giren cap endins, cap enfora, cap enrere, vas jugant amb elles. No té importància l'ordre, simplement les escalfem. Miren endavant, ditets dels peus a terra i elevarem isquions cap al cel. Eleves isquions, deixem les cames doblegades, empenys amb les mans. Ombros en rotació externa, el cap, barbeta cap al pit. I respires aquí. I estires les cames, allò que puguis, tot el que puguis, i doblegues genolls. T'assentes sobre talons, inhales, estires, i exhalant doblegues genolls. Estires i plegues. Estirem cames i els pauets s'obren a la distància del mat. Doblega genolls, isquions cap al cel i torsionem mirant cap al cantó dret per sota l'aixella, doblega genolls, queda't aquí i estira cames, exhales, doblegues i torsiones cap al cantó esquerre. I tornes al centre, els pauets a la distància de les caderes, empenys amb les mans, talons volen anar en direcció al terra i pedales, eleves un taló i després l'altre. Al teu ritme. No ens oblidem de respirar, de connectar nosaltres. I anem parant. Els pauets caminen cap als nostres mans. Lentament. Peus sota caderes, deixes els braços relaxats, el cap també. I t'agafes dels colzes, pels colzes, pel costat. I allargues l'esquena, suavitzes el tronc. I pots balancejar a banda i banda, com si fossis un pèndol, relaxament. Sense pressa.
I deixarem anar els braços i pujarem vèrtebra per vèrtebra, càrgola de l'esquena. Eleves els braços cap al cel, inhalant i exhalant, les mans van pel centre. Ajuntarem els pauets, els dits grossos juntets, els talons, una distància entre ells d'uns 3 ditets, de manera que la part externa dels peus ens quedi com una línia recta. Elevarem els dits grossos, els dits dels peus, eleves inhalant, separes dits i exhalant, arreles bé els dits al terra. Sents la planta ben arrelada, el pont actiu, s'activen quàdriceps. Sentim les crestes ilíaques, les volem ajuntar. Ens eixampla la cadera, abdomen actiu, ombros enrere, lluny de les orelles. Baixes, actives braços, els dits ben actius, elevem la coroneta cap al cel, barbeta paral·lela al terra. Tadasana. Sentim la postura. Inhala els braços cap al cel, eleves. Exhalant, allargues el tronc, mans van cap al terra. Ens mirem els genolls. Inhales, eleves el tronc, un pas amb la cama dreta darrere, lluny. Obres pit, mans al terra i te'n vas a la planxa. Estem a la planxa, accelerem, genolls a terra, pit, barbeta, isquions cap al cel. Inhalarem a la cobra. Pot ser una petita cobra. I exhalant, genolls, ens assentem sobre els talons, empenys amb les mans. Podem balancejar banda i banda, la cadera. Inhales, cargoles, te'n vas a la planxa, obrim pit. Dits dels peus a terra i elevem isquions cap al cel, a gos mirant avall. Empenyem amb les mans, arrelem talons, isquions cap al cel. Respira aquí, inhalant i exhalant pel nas. Barbeta cap al pit. Inhales, eleves la cama dreta cap al cel i la portem entremig de les mans. Pots fer un pas i el pots agafar o directe. Obres pit i tanquem cama esquerra al davant, ajuntem pauets, inhales, eleves el tronc i exhalant et plegues la pinça. Dobleguem els genolls i puges cargolant vèrtebra per vèrtebra. Inhales, orinades, exhalant pel centre. Inhales, obres. Exhalant, allargues el tronc, mans al terra. Inhalem, eleves el tronc, un pas amb la cama esquerra darrere. Obres pit i anem a la planxa. Baixarem, exhalant, genolls, pit, barbeta, om, chaturanga. En flexió, exhales. Inhalant, els dits dels peus a terra o vas a la cobra o el gos mirant amunt. Cobra és des de terra. Exhalant, pots fer genolls o pujar directe al gos mirant avall. Respira i parades. Punta, taló. Punta, taló, punta, taló. Anem parant, inhales cama esquerra cap al cel i la portarem entremig de les mans. Obrim pit. Tanca cama dreta al davant, peu amb peu, dit gros amb dit gros. Et plegues Uttanasana. Inhales, allargues el tronc, obrint ales cap al cel. I exhalant pel centre. Esteu bé? Seguim. Inhales cap al cel. Exhalant, allargues, et plegues a la pinça. Inhales, obres pit. Un pas amb la cama dreta o saltes enrere a planxa. Exhalant, genolls, pit, barbeta o chaturanga. Tu tries, exhales. Inhales, eleves el tronc de la cobra o gos mirant amunt. I exhalant,
Adormo, que gos mirant avall. Pedala al teu ritme. Respira, inhalant i exhalant pel nas. Inhalarem cama dreta cap al cel, allargues cama dreta i la portem entremig de les mans, amb 1 o 2 passos. Arrela bé els dits de darrere, el taló actiu, les cames ben actives i pujarem cap a la llança, braços cap al cel. Respires. Obres, carrerons, el taló de darrere se'n va al terra, els braços en creu, a la mateixa alçada, i trepitja amb els dits, els braços actius. Girem maneta cap al cel, inhales, guerrer pacífic. I exhalant, mans al terra, gires el pauet de darrere i cap a la planxa. Accelerem, genolls, pit, barbeta o chaturanga. Tu tries, exhales, baixes, inhales a la cobra o gos mirant amunt. Exhalant, tornes a gos mirant avall. I respires. Si et cansa en algun moment, genolls a terra i te sentes sobre els talons o et quedes a gos mirant amunt. Inhalant, elevem cama esquerra cap al cel i la portarem entremig de les mans. Flexiona el genoll de davant, el taló de darrere trepitja la paret i actives i eleves el tronc cap al cel inhalant. Obrim braç dret, els braços en creu, taló de darrere, toca el terra, guerrers. Trepitgen, els dits ens ajuden a trepitjar el terra. Girem maneta cap al cel, anem al guerrer pacífic. I exhalant, tornes al centre, gires el pauet de darrere i anem a la planxa. Exhalant, genolls, pit, barbeta, inhales a la cobra. Exhalant, tornes a gos mirant avall. Obrim els pauets, els talons a fora del mat, toquen les pates del mat, els talons i els ditets miren endins. I respires aquí. T'escoltes. Inhales, eleves talons, toquen taló amb taló, els dits dels peus miren enfora. Charles Chaplin. Inhales, eleves talons, pauets, a la distància de les caderes, gos mirant avall. Inhalarem, cama dreta cap al cel, eleves, i la portem entremig de les mans. Actives les cames, sents la força entre elles i eleves i puges a la llança. Mires cap al cel. I obres mà dreta, el braç dret, en torsió, creues mirant cap al cantó dret. Eleves els braços al centre i obrim els braços en guerrers. Mirant endavant, flexiones bé el genoll sobre taló i que el genoll no entri cap endins, mirant endavant. Gires maneta cap al cel, guerrer pacífic. Exhales, torna, les mans van al terra, gires el pauet, anirem a la planxa i exhalant, tu tries genolls, pit, barbeta o chaturanga, exhalant. Inhales, gos mirant amunt o cobra i exhalant, gos mirant avall. Pedala aquí, recupera. Anem parant, inhales, cama esquerra cap al cel i la portarem entremig de les mans. Obres pit, actives cames i eleves braços cap al cel. A la llança, el taló de darrere actiu. Obres els braços cap al cantó esquerre
en creu, respires, empens amb el taló de darrere, inhales al centre. Obres a guerrer 2, gires el peu i el taló se'n va al terra, guerrer 2. Girem maneta cap al cel i anem al guerrer pacífic. I exhalant anirem a la planxa. D'aquí el gos mirant davant. Respira. Doblegarem els genolls i farem un saltet endavant o, si no, fas un pas endavant, pas i passa. Inhales, eleves el tronc, exhalant, ens pleguem a la pinça. Separarem els pauets a la distància de les caderes i amb els dits de victòria ens agafarem els dits grossos. Inhales, allargues el tronc, exhalant, et plegues la pinça d'obtenació. Els glutis, isquions cap al cel, permeint enrere, porta'ls endavant cap al cel. Disfruta de cada moviment. Deixem anar i puges cargolant vèrtebra per vèrtebra. Inhales, obres ales cap al cel. Exhalant pel centre. Ajuntarem els pauets, els tens separats i doblegues genolls, inhales, braços cap al centre, cabina. Exhalant, baixes, braços per darrere, creu els dits i els braços van endavant. Braços tornen enrere, mans al terra, allargues el tronc, inhalant, eleves i te'n vas fent un saltet enrere o un pas enrere i te'n vas a la planxa. Accelerem, genolls, pit, barbeta o chaturanga, tu tries, exhalant, inhales, gos mirant amunt, no cobra, exhalant, gos mirant avall. Inhales, elevem cama dreta cap al cel i la portarem entremig de les mans. Obres pit, actives cames, taló alt i pugen braços cap a la llança. Les mans baixen pel centre, el pit, i torsionarem genoll, torsiones el cos, genoll, el colze per fora. També pots baixar al terra i fer la torsió des del terra. Empenys amb la cama al darrere, amb el taló, la paret. I si et sents bé aquí, pots portar la mà esquerra al terra i elevar el braç dret cap al cel. Exhalant, torna, les mans van pel centre, eleves braços i anem al guerrer 2. Girem maneta cap al cel, inhales, guerrer pacífic. I exhalant, baixa les mans al terra, anem a la planxa. La planxa farem una planxa lateral, anem sobre el peu dret, peu en peu, o un peu davant de l'altre. Si et costa molt, pots posar el genoll a terra i eleves. Busca la teva opció. Baixa de la planxa, exhalant, genolls, pit, barbeta, o chaturanga. Inhales, cobra, exhalant, gos mirant avall i parada. Anem parant, inhalem, cama esquerra al cel, la portarem entremig de les mans. Obrim pit, actives el taló del darrere, braços, puja a la llança. Mans baixen pel centre, davant del cor i gires en torsió. Pots posar el genoll a terra i si et trobes el gust, la mà dreta, pots posar-la a terra i eleves esquerra.
el taló darrere actiu, les cames actives. I tornes al centre, eleves els braços. Braços en creu, guerrer 2. Inhales, anem al guerrer pacífic. Exhalant, mans al davant i anem al 2 mirant a dalt. Inhales, cargoles l'esquena també de la planxa i eleves isquions cap al cel. Inhales, cargoles, vas a la planxa i exhalant, isquions cap al cel. I última, inhalant, cargoles a la planxa. Ajuntarem els pauets un sobre l'altre al cantó esquerre o les opcions un peu davant de l'altre o genoll esquerre al terra. La planxa lateral i exhalant, mans al terra, genolls a terra i ens assentem sobre els talons de l'àsana. Els braços van cap enrere, mans connectades amb el cel, mirant cap al cel. I disfrutes de la pau, del moviment. Estirem les mans al davant i te'n vas al gos mirant avall. Doblarem genolls i saltes al davant o fas un pas amb la cama dreta al davant i ajuntem pauets al davant, inhales, eleves el tronc, exhalant, ens pleguem a la pinça, pots agafar per darrere les cames. I dobleguem els genolls i puges cargolant, vèrtebra per vèrtebra. Inhales, braços cap al cel, exhalant pel centre. Anem bé? Mans a la cintura. I farem un pas amb la cama dreta, amb el peu dret enrere, que no sigui massa gran. Les caderes mirant endavant, paral·leles. Ens agafarem per darrere pels colzes, obrim el pit o ajuntarem les manetes, així. Inhales, obres pit i creixes i exhalant avança, plegues endavant. Relaxa el cap. Doblegarem el genoll i estirarem la cama dreta a guerrer 3. Peu en flex ens pot ajudar. Si caus o caiem, no passa res, es tracta de desafiar-nos. Podem treure els braços de darrere, busques l'equilibri, pot ser al davant, les mans, i eleves i portes la cama dreta sense tocar el terra, si pots, la creuem per sobre l'esquerra. Cargolem la cama i cargolarem el braç esquerre per sobre del dret i anem a la postura de l'àguila. I deixem anar braços, cames, petit moviment, deixant anar i anirem amb l'altra cama. Ajuntem pauets, mans a la cintura i un pas ara amb la cama esquerra ràpida. Que no sigui massa gran. Ens agafem molt bé pels colzes o ajuntem les manetes en el Jali Mudra. Inhales, creixes i exhalant ens pleguem sobre la cama al davant. Relaxa el cap. Doblegarem el genoll del davant i actives abdomen, el peu en flex i anem cap al guerrer 3. Pots deixar anar els braços
Els pots portar als laterals. Busca la teva postura. Les mans davant del pit, si vols. I lentament tornes. Amb equilibri creuem cama esquerra per sobre la dreta i el braç dret per sobre l'esquerra. La postura de l'àguila, busques un punt fix. I deixem anar braços, cames. Separarem els pauets a l'alçada, a la distància del mat, peus, els ditets miren en fora i doblegues els genolls i baixem. Amb squat, amb un squat yogi. Els colzes empenyen les cames. Portem el cap al front. El repengem sobre les mans. I respires. Les mans cap enrere. I ens assentarem al terra. Estirem bé les cames, els isquions que toquin al terra. Separem els glutis, cuixes cap endins i els peus en flex. Sentim com un fil ens tiba cap al cel, l'esquena ben llarga. Inhales, eleves els braços cap al cel. I exhalant, t'allargues el tronc, vas a buscar les cames, el terra, els peus, allà on estiguis, on et vegi bé. Inhalant, aprofites per créixer, per allargar. I exhalant, avances un pelet més. I lentament pugem cargolant vèrtebra per vèrtebra. Portarem el peu a la cama dreta, dobleguem el genoll, se'ns en va enrere. Ens assentem bé sobre els isquions. I portarem les mans al darrere. Si veus que estàs bé, intentes apoyar els colzes al terra. En tant que no estiguem girats, mira directe cap al cel. I d'aquí, si et va bé, baixes un pelet més. Si no, quedes a la postura d'abans. Relaxes, respires. Ens podem agafar els colzes per sobre del cap, busques la teva postura. I si aquí estàs còmode, pots portar el taló esquerre per sobre la cama dreta. I deixem anar, estires la cama. Apoyem bé els colzes al terra i lentament, amb l'ajuda dels colzes i de les mans, tornes a pujar. Estirem la cama dreta i farem el mateix amb la cama esquerra. Doblegues el genoll esquerre, mirant endavant, mans al darrere, pots quedar-te aquí. Aquí està perfecte. Busques una postura que treballis però que no forcis més del compte. O aquí. Hem de pensar que això és la nostra pràctica, no hem d'imitar ningú. Hem d'evolucionar al nostre ritme i disfrutar. Si estàs a gust, pots agafar-te pels colzes i portar-los darrere del cap. I fins i tot, si vols, portar el peu dret creuant per sobre la cuixa esquerra. Descreuem, cama. Apoyem
els braços al terra, els colzes ens ajuden a aixecar, arrodoneixes i puges lentament i estires les cames. Ajuntarem els ditets, els peus, les plantes dels peus, que no estiguin molt a prop de nosaltres, el nostre tronc, sinó que més aviat estiguin separades de nosaltres. Agafarem per sota i, si arribes, ens agafem per sobre dels pauets. Inhalant, obres pit i exhalant, et plegues. Disfrutes de la teva essència, de tu. I descreuem, traiem les mans a sota les cames i puges. D'aquí, elevarem els braços cap al cel, inhalant. I la mà esquerra s'anirà al genoll dret, la mà dreta se'n va al darrere del cos, en torsió. La coroneta la projectem cap al cel, tornes al centre, inhales, braços cap al cel. I anem cap a l'altra banda. Tornes al centre, estirarem les cames. Braços llargs i baixarem controlant el tronc, abdomen actiu, barbeta cap al pit. Portarem els genolls cap al pit, obrint un palet, genolls cap enfora, obrint les cames i jugues balancejant banda i banda. Ens agafarem per fora els pauets, jugant amb la postura del bebè feliç. Pots estirar una cama i arronsar l'altra. Si no arribes aquí, t'agafes els turmells. Adaptes. I anem parant. Creurem la cama dreta per sobre l'esquerra, com la postura d'àguila que hem fet abans, i el pauet intenta abraçar la cama esquerra. Els braços en creu. I deixem caure les cames cap a lateral. I descreuem les cames, tornes cap al centre, creuarem la cama esquerra per sobre la dreta, intentem abraçar amb el pauet la cama dreta. Deixem caure les cames, exhalant cap al lateral dret, mirant cap a l'altra banda. I descreuem les cames, tornes cap al centre, t'abraces, faci un petit massatge a l'esquena, movent-te banda i banda. Anirem a la relaxació final. Per cobrir-te, estires les cames, els braços separats del tronc, mans connecten amb el cel. Relaxem els peus cap als laterals. Ombros completament relaxats. Les mandíbules. Suavitzem els ulls. I fem una profunda inhalació. I exhala profundament. I segueix respirant de forma natural. Alliberant tensions, abandonant el nostre pes, el nostre cos a la terra.
Savasana és un dels moments més importants de la pràctica. És on el nostre cos memoritza els nostres esforços, totes les articulacions, on hem arribat. Un moment per disfrutar de nosaltres, de la pau. De sentir la llibertat que està dins nostre. De sentir la unió que hi ha entre tots nosaltres, que tots som un. I a poc anirem despertant el cos, movent, mobilitzant els dits de les mans, dels peus. Podem estirar els braços darrere del cap, fent les mandres. I portar els genolls cap al pit, abraçant-nos. I això sí, aprofitant per estimar-nos, per agrair-nos aquests moments que ens hem dedicat. I podem dibuixar un somriure als nostres llavis. Deixarem caure els genolls cap al lateral dret. I amb l'ajuda de les mans, lentament, quan estiguis preparada, ens aixequem, ens anem incorporant i anirem a una postura, la postura inicial, amb les cames creuades. Mans sobre els genolls, ombros relaxats, esquena llarga. Inhalem pel nas i exhalem per la boca. I continuem inhalant i exhalant pel nas. Observem com ens trobem, els efectes de la pràctica. Inhalarem braços cap al cel, ben lentament, absorbint l'energia renovada, disfrutant-la. Les mans les unim i baixen lentament, exhalant, deixant anar tot allò que no volem. Les mans al pit i en la propera inhalació cantarem el mantra Om si voleu acompanyar. Inhales. Namaste.